Adicias tutos e tutis, valens de la 24º dictado occitano, la primero a distancio. Fuget il capitado, gracias a vosautres tutes, per haver fait mirar l'informació i per vostra participació, que ses estats de centenats avui freta a les regles ortogràfiques de la llengua nostra, almenys en el gaducià. Aquest matí, dijous, comptari gairebé 400 visites per la presentació, 350 per la primera partida e mai de 400 per la seconda partida del dictado classico. Per contro, abbiamo l'oblidat de voi recomandar de clicar sul det gros per dire che hai mas, co important. Allora, d'on t'has tirat aquell text? El text ven de la darrera edició del concurs de novel·les del lector del Val, la número 22 de 2020. E és l'escasenso e hai el plaer de complimentar la Colo Valento que bailejo aquell concurs en occità i en francès. I com veus, en sortís cada cop un llibre acompanyat del CD MP3 de les contribucions en occità, i això se merita d'ésser conegut. El tema n'era cots de teatre de l'Hort partejat. E cal n'és l'autor? L'autor, oppure l'autore, és Eliano Pignol per la novel·la titulada Hortalejar pot ésser un flum longarut e intranquil, que trobaràs a la pàgina 83 del llibre. E cal just fer quelques remarques. M'ha calgut fer quelques modificacions per calibrar el text i he també reemplaçat arrats grundis, que és gascú, per ragundis, que és mai la gaducià. E segunda remarca, tota contribució al concurs de novel·les del lector del Val, edició de 2019-2020, debió partir de la frase impausada, un títol gros en primera pàgina, estrats hortaliers de l'Hort partejat. E l'autor continuat, a tal titrava La Dépêche, edició de Carcassonne, del dimanche 29 de febrer de 2072. Donc és una novel·la d'anticipació. A continuació, ici el text de la dictada que podeu llegir sus la vidéo. Per l'opció número 1, la dictada a traus, que és destinada mai que mai ai novel·laris. Ja veureu quelques pitjors dificultats, déjà tre el primer mot, una foto d'una cola d'insectes. Cal jo pas d'oblidar l'accent greu sur O de cola. L'usens è gairebé, així cal pas d'oblidar l'N final que se pronuncia pas en la gaducià. Occupava aquell mot, ja veureu la trapanella de mettre dos C com din el francès occupé. E del jornal, jornal jo pronunci jornal, alhora que veureu, vosaltres podeu acostumats a jornal. Bon. Aquelles bestioles pujaven o pujaven. Hi ha aquella terminació que pot causar problema, mas en fi, sabeu que a venir per faig, donc del verbe del primer grup, s'escriu AN, pujaven, mas on pot dir també pujaven com per les altres conjugacions. Sus una ramel d'oliu, i le recobrir, se puido escriure també recobrir, mas en fi, dir el text, és recobrir e l'he llegit com era. Ara, quelques altres dificultats. Per exemple, menaneri. He posat sul tableu les dues biaices d'escriure senana en dos mots, sen-ana o senana és apostrofo. Donc, aquí dues possibilitats per escriure aquell mot, senaneri, menaneri, en un ou en dos mots. Tout això és possible, donc són un parell de decos.
La dificultad ven de las letras duplos, como l'erro duplo de marido, ou l'esso duplo de passejar, ou passejar, del verbe esse, amb l'accent greu sur la première syllabe. Enfin, hi havia el mot barbarillos. Aquel mot un pau estrany, l'usul de la dictado. Ne calió be un. Aquel correspon a l'expressió francesa avoir la berlu. Seguició una frase entiera per tot el monde, de 20 buts. Aquí me sembla que le problema venia des accents aguts, que són d'accents tònics per detsus, ou accent agut, aquí i accent agut, fasion a final amb l'accent agut per favor, et experiències, me sembla qu'il prou insistit sur e accentuat, experiències. Aquí tot, donc, per la primera partida, que era pas complicat tant qu'acord, et a vos de vese, vostre ce que habéis gagnat sus 50 mots. Aquí. Per l'opció número 2, la dictado clásico, aquí hi havia 3 trosses. Le primer tros presenta una pitjor dificultat, acorrai, mas un fais de questiu metafuraven, de queres aquelles experimentacions, etc., perquè le ministère de l'Interior et pas celui de l'agriculture. Bon, il y a un accent agut sur aquel perquè és un perquè interrogatiu. Et cal també un accent greu sur secretos perquè és pas un diminutiu com a l'anabese din portalets. Donc, secret, secreto, un accent greu. La seconda partida, justament trobant aquí l'oposició entre portalets, sense accent, et secret, perdó, parcelos, amb un accent greu. Què mai encara? Res de particulier, tresena partida, donc, pels adultes. A la vez, se me recordari que al fons de la parcel·la, amb un accent greu, els ragondis havien fet de tunos per passar sus la barradura e s'anaquerre a la barradura amb 2 erros, s'anaquerre 2 erros, hortalissos 2 eso, a gratis, es valeu millor de mettre un accent agut sur A per pronunciar a gratis. Et aquí, finalment, les dificultats, et torno a dir que eu disi plureu tutis e aquelis, en plaço de totes e aqueles, alors que a l'escrit, es plureu donc totes e aqueles, que és la norma gràfica, mas en fin, aquò a pas d'importància, diria que cal un pau de tolerància, aquí amb un accent greu sur A cada cop. Alors, si el text vos ha agradat, et segur que vos ha agradat, et que ne volés saber mai, si volés conèixer la fi, trobarés donc la seguida et les autres racontes dins l'edició papier et le CD. Et avec ici le contact, le lecteur Duval, une route de Pompertusa, 31 450 Daime. Lecteur Duval, @wanadoo.fr. Et il y a també le site. Enfin, per acabar, voglio encara mercejar per vostres ressus o retorns e contribucions que nos fogueren un encoratjament, com el de Florent Daubi, que nos parla del seu mètode Legir, escrivi, aprene a llegir e a escriure occitan, que trobareu sur le site de Les Lettres Bleues. Amb això, tots els novel·laris d'Ongan passaran l'any que ve a l'opció 2 de la dictado clàssica. Era Lu Bernat de Castros per la col del Centre Occità del País Castrès, que vull dir bona continuació e al cop que ve